Doncs aquest és un vídeo que enregistro per donar suport a la manifestació que hi haurà a Lleida el dia 21 de febrer a les 6 de la tarda, convocada per la Marea Blanca de Lleida per aturar el Consorci Sanitari de Lleida, que és una lluita aquesta d'aturar el Consorci Sanitari que ja fa molts mesos que dura i que ara entren a la seva recta final. I a mi em sembla molt important donar suport en aquesta lluita per aturar aquest consorci i faig una crida des d'aquí a que tothom que pugui vagi el dia 21 de febrer en aquesta manifestació a Lleida. Consorci sanitari significa una reunió d'empreses públiques i és presentat com un simple canvi organitzatiu o administratiu. No es tracta, segons els qui ho defensen, de passar d'una sanitat pública a una sanitat privatitzada, sinó que es tracta simplement d'organitzar-se millor. Si un ho planteja així, qui pot estar en contra del Consorci Sanitari de Lleida? Però els qui estem en contra, jo em compto entre aquests, és perquè això ja ens ho coneixem d'altres casos de Catalunya. A Catalunya hi ha una dotzena de consorcis sanitaris, per cert, cap de les dimensions del de Lleida. Per tant, això és un salt qualitatiu. No es tracta que en lloc de 12 ara n'hi haurà 13, sinó es tracta de que, si permetem que això de Lleida vagi endavant, haurem fet un salt qualitatiu com perquè tot el sistema sanitari a Catalunya passi a tenir el que, com deia, segons els que ho impulsen, és simplement una millor organització i que ara breument diré per què, amb raó, la Marea Blanca creu que és una privatització encoberta de la sanitat pública. Aquests consorcis que existeixen, aquesta dotzena de consorcis, no acumulen ni molt menys el percentatge més gran de sanitat a Catalunya en aquest moment, però sí que acumulen més del 95% dels escàndols i de la corrupció en sanitat. Doncs la realitat, no en un altre país, al nostre país, és que per aquests consorcis han entrat els casos de corrupció més flagrants. I per què? Com pot ser això? Perquè el consorci, per la manera com s'articula, deixa d'estar sota el control directe del Parlament. Perquè el Consorci té uns pressupostos que no els ha d'aprovar el Parlament, sinó que són uns pressupostos que, en tot cas, després se n'ha de fer una auditoria, i aquesta auditoria de vegades està feta per una empresa privada que també té interessos i que, si s'aconsegueix fer una auditoria veritable, aleshores es descobreix un escàndol que ja ha passat. Això és una maniobra molt més complicada que fa més opaca la gestió. La qualitat de les persones que hi treballen també s'assegura amb unes oposicions públiques que també poden millorar si no són prou excel·lents, però que asseguren que s'impedeixi aquesta contractació a dit de persones afins en els càrrecs directius d'una determinada empresa. En l'actual ICS hi ha aquesta llei d'incompatibilitat de càrrecs. No es poden compaginar, segons quins càrrecs de responsabilitat, entre diferents de les seccions de l'ICS o dels serveis que presta aquest institut. En canvi, amb aquest consorci, aquesta llei desapareix, o aquesta restricció a la incompatibilitat de càrrecs desapareix. I ja coneixem d'altres consorcis a Catalunya com una mateixa persona pot ser el qui pren les decisions de quines empreses es contracten per aquest servei, per exemple, ni que sigui el servei de restauració d'un hospital, qui pren la decisió de quina empresa es contracta pot ser, de fet, això no és un cas teòric, això ha passat, la mateixa persona que és el director de l'empresa que acaba sent contractada. Tot això no és només un desideratum teòric de pensar que el públic va més bé que el privat, sinó que en l'any 2000, que és l'any darrer que l'Organització Mundial de la Salut ens va fer el rànquing dels sistemes sanitaris de tot el món, en aquest any 2000 es va col·locar l'estat espanyol, que aleshores encara tenia una sanitat eminentment pública, era el número 7 del rànquing internacional de l'OMS, el rànquing oficial de l'OMS. Estats Units, que té un sistema sanitari privat, era al lloc 37. Aquests són els meus arguments per donar suport. El més important, com he dit, que a Catalunya això s'ha demostrat ser una porta oberta a la corrupció i al desenvolupament, a l'impuls cap a que hi hagi una ciutadania de tipus A i una ciutadania de tipus B, depenent de si tens o no més ingressos econòmics. Si tu t'ho pots pagar a través d'una mútua privada, tens una sèrie d'avantatges que també acaben, per aquests mecanismes indirectes, acaben fent ús d'unes instal·lacions que han estat construïdes amb els diners públics i que són de l'ICS, que són públiques, acaben llogant uns quiròfans amb una sèrie d'entitats privades. I això ho poden fer o no, depenent de les decisions que es prenguin, i aquestes decisions es prenen més quan no estan sota aquest control parlamentari directe, que és l'ICS. Si algú vol organitzar millor la sanitat de Lleida, que reforci l'ICS i que faci que aquestes entitats privades que ara existeixen quedin sota aquest control parlamentari de forma més directa.